Què passa, gent del món? Què passa, gent del món? Benvinguts al món de Juan i Patrick! Què passa, gent del món? Pero frenar no ves glòries a Espanya. ¿Vos sona esta frase? És la primera estrofa de l'himne de la Comunitat Valenciana, un dels majors símbols d'identitat per als valencians. I avui anem a conèixer el seu origen, la seva història i les seues discrepàncies, en concret d'aquelles corrents partidàries del teòric País Valencià o de la nació valenciana, una nació independent d'Espanya. Comencem pel principi. Situant-nos en 1909, en València s'anava a celebrar l'Exposició Regional, una fira a nivell de tota Espanya per a donar a conèixer la cultura valenciana, organitzada per l'Ateneu Mercantil de València. El seu president i marquès del Túria, Tomàs Trenor, li demana al famós músic Josep Serrano que componguera una cançó per a inaugurar-lo, i la lletra correria a càrrec de l'escriptor Maximilià Tous. L'himne de l'exposició! La lletra estava originalment en castellà i s'estrena per primera volta el dia 22 de maig de 1909, corrent a càrrec de més de 100.000 músics i coralistes, i davant la presència del rei d'Espanya, Alfons XIII. L'actuació fou espectacular, tant que el propi rei demanà que la tornaren a tocar i enamorar a tot el món. Bé, a tots no. En aquella època de la Renaixença, el nacionalisme valencià estava en auge, i això de començar la cançó ofrenant noves glòries a Espanya no acabava d'estar clar, si bé tot l'himne estava perfecte. I fou eixa perfecció el que el feu famós, tant que en 1925 els alcaldes de Castelló de la Plana, València i Alacant el nomenaren himne oficial de la regió valenciana, tornant-se patrimoni musical de la nostra cultura, coneguent-se també a partir d'aquest moment com a himne regional valencià. La situació continuaria en normalitat fins a 1955, quan la Junta Local Fallera d'Alzira publicaria una nova versió d'estil nacionalista, canviant, per a ofrenar noves glòries a Espanya, per baix els plecs de la Nostra Senyera, que en l'Espanya de Franco mai aplegaria a triomfar. El nacionalisme valencià estava parat, però un nou moviment estava obrint-se pas, el catalanisme, liderat per la figura de Joan Fuster, el qual considerava que la cultura valenciana no existia, que els valencians parlaven català i que el territori se deuria d'anomenar País Valencià. I clar, l'himne regional no escapava d'estes tendències, afirmant el propi Fuster que era una revolucionària i que no tenia sentit que fora l'himne oficial. Propongué substituir-lo per la Moixeranga d'Algemesí. Què és esta cançó? Una marxa de processó molt antiga i que se toca en les festes de la Mare de Déu de la Salut d'eixa localitat. Aixina podria ser la cançó valenciana més antiga que s'ha conservat, però esta, al contrari que l'himne regional, no exaltava la valenciania ni la germanor i representava una ideologia que negava l'identitat valenciana. Aixina que popularment fon rebutjat, passant el franquisme a plegar l'autonomia valenciana. I esta necessitava un himne oficial. El llavors president de la Generalitat, Joan Lerma, li encarregà al compositor Eduardo López un informe per a averiguar quin himne teníem que tindre els valencians. I font molt concloent, no podia ser altre que l'himne de l'exposició, que a partir d'aquest moment també rebria el nom d'himne de la Comunitat Valenciana, en la seva versió original i també traduïda al valencià, que, per llei, s'hauria de tocar en tots els actes oficials junt a l'himne d'Espanya. Però la cosa no acaba ahí. Avancem fins a l'any 2015, quan membres del partit polític Compromís, de marcat caràcter catalanista, intentaren modificar-lo. Se suprimí la seva lletra en moltes interpretacions oficials. Molts integrants se negaven a rendir-li honors, permaneixent sentats o xiulant mentre sonava. I altres, com l'alcalde de Puçol, directament li canviaren la lletra, interpretant la seva versió nacionalista de Baix els plecs de la Nostra Senyera, guanyant-se les crítiques del poble valencià. Avui en dia està considerat per diverses enquestes com l'himne més bonico de tota Espanya i un dels millors del món. La seva versió en castellà, aixina com la nacionalista, estan en desús i se pot considerar com el cant que uneix a tots els valencians en una sola veu. Per això, avui en dia se'l considera també l'himne del Regne de València. Uf, gent del món, quin vídeo més intens! Què opineu del nostre himne? I de les seues versions? O de la Moixeranga? Deixeu-ho tot ací baix en els comentaris i doneu-li un bon m'agrada per a saber que us ha agradat. Compartiu-lo en tot el món. Subscriviu-vos tant a este canal com al secundari El Submón de Juan i Patrick, seguiu-nos en Facebook i Instagram i mencionar que este vídeo ha sigut patrocinat des de Patreon, la plataforma on podeu triar les temàtiques dels vídeos, com este que ha sigut triat des d'ahí. I damunt podreu ajudar al canal. Però sobretot, no te baixes del món!